però jo entenc que, evidentment, a eh, aplicar el 155, que entenc que vostè m'està fent referència, jo crec que seria un efecte eh, totalment contraproduent del que pretén l'estat espanyol. És a dir, jo crec que l'estat espanyol ha comès a, eh, molts errors, però jo crec que aquest seria el més greu, perquè precisament produiria l'efecte contrari, perquè hi ha moltíssima ciutadans d'aquest país que, evidentment, estarien disposats a defensar eh, l'autogovern. Però, Les institucions, eh? i per tant jo crec que això produiria l'efecte contrari, que acabaria eixamplant eh, l'espai de l'independentisme o l'espai sobiranista. És a dir, jo crec que aquest l'aplicació del 155 acabaria eixamplant l'espai sobiranista. Sí.